amb la col·laboració de l'Obra Social La Caixa. Hipàtia d'Alexandria, Juliana Morell, Marie Curie, Rita Levi Montalcini, Dolors Aleu, Rosa Sensat, Rosalind Franklin, Jane Goodall i tantes i tantes dones que han fet contribucions fonamentals al coneixement i al progrés humà. Dones que han viscut i treballat en entorns habitualment desfavorables i masclistes. En aquest Déu Vaig coneixem dones d'avui que fan ciència i recerca i les dificultats que té el talent femení per desenvolupar-se. Conversem amb Alícia Casals, catedràtica i coordinadora d'un grup de robòtica a la Universitat Politècnica de Catalunya, i amb Estrella Montolio, catedràtica de la Universitat de Barcelona i experta en ús del llenguatge. En les darreres dècades, les dones s'han incorporat amb força a les carreres científiques. Només cal passejar-se pels departaments universitaris i els centres de recerca. Això no obstant, tenen escassa visibilitat social i són una minoria les que ocupen càrrecs de comandament. Entrevistem a Assumpció Vila, arqueòloga i presidenta de l'Associació de Dones Investigadores i Tecnòlogues a Catalunya. I conversem amb Maite Paramio, catedràtica de producció animal a la Universitat Autònoma de Barcelona. Maria Mitchell, Josefina Castellví, Susan Jocelyn Bell. El llistat de dones que han fet grans contribucions a la ciència és interminable. Moltes encara són anònimes. La feina pendent és recuperar-les i que es coneguin. Però el gran repte és entendre i millorar el present perquè la història no es repeteixi. La nostra línia de treball, que va començar en el camp de la robòtica industrial, ara està molt enfocada en l'entorn mèdic. De fet, les necessitats que van sorgint i la que permet la tecnologia ens han anat derivant cap aquí, una mica arrossegada per el que ens han anat demanant els metges. Aquesta és una de les aplicacions a les que estem treballant. És un robot assistent al cirurgià que treballa de forma col·laborativa, com veiem. El cirurgià porta l'instrument quirúrgic i el robot l'ajuda en el guiat. Prèviament s'ha decidit per quines zones podia passar, quines no podia passar, quina zona era perillosa, i per tant, en qualsevol moment, el cirurgià que està treballant en condicions més o menys complexes i amb tensió, el robot li pot ajudar a estirar, guiar, frenar, perquè no faci algun dany si toca una fibra sensible. En el camp no quirúrgic, doncs estem treballant també amb avançar que el robot pugui ajudar a casa una persona a tenir una certa autonomia. I, per exemple, el que tenim és un entorn cuina en el qual tenim tot equipat perquè el robot pugui interpretar l'entorn, amb càmeres pugui veure els objectes que hi ha, però també que miri la persona i, per tant, els gestos de la persona, l'expressió de la persona, tot el que pugui rebre a través dels sistemes sensorials, doncs pugui ser interpretat i, per tant, com una altra persona que t'ajuda, que veu el que estàs fent o la intenció que tens de fer, doncs que ja el robot pugui ser proactiu i t'ajudi.
Al meu entorn hi ha molt poques dones en general, i aquest n'és un exemple. I potser en el meu cas és al revés, la que coordina el grup és una dona d'un grup d'homes, i per tant, en aquest sentit, trenquem una mica els esquemes del que passa habitualment. Però és cert que en tot l'entorn, moltes vegades quan necessitem, i vull que sigui una dona, no la trobes. I crec que aquí s'ha de fer un gran esforç, perquè després veus, no, que hi ha gent, hi ha un potencial, i hi ha dones que se n'adonen, que és molt interessant, però potser tota l'educació que hem tingut, tot l'entorn social, no ha permès veure què hi ha al darrere de l'enginyeria. No? Jo crec que també hi ha una certa diferència, unes preferències home i dona. Jo ja penso que no són iguals, però clar, el factor social fa molt. Jo mateixa puc dir que em va costar molt triar la carrera d'enginyeria, tot i que va ser el meu primer pensament, però la vaig descartar en l'acte i vaig començar a anar rumiant, fins que al final, pues, per cosa de la vida, hi vaig tornar. Però vaig estar dubtant perquè és cosa d'homes. A mi em va passar, era una altra època, fa uns 40 anys, però això existeix, encara existeix. Alicia Casals va estudiar enginyeria malgrat els estereotips. Com fem servir el llenguatge en l'espai públic dona moltes pistes. Els diferents estils comunicatius poden tenir algun tipus d'incidència amb aquesta diferència de gènere. Òbviament, el que té a veure en el món científic no és diferent del que succeeix en el món extern a la ciència, on les dones estem en els àmbits professionals, però no estem encara amb els mateixos percentatges als jocs de decisió. Per què? Perquè en el que té a veure, hi ha moltes, és una situació multifactorial, però amb el que té a veure amb la comunicació, nosaltres hem estat ensinistrades al llarg de segles per ser persones modestes, discretes i convenientment calladetes. Aleshores, què succeeix? Que molt sovint a nosaltres ens acosta canviar l'estil i posar-nos al capdavant a dir allò que fem bé, els assoliments que hem aconseguit. Per exemple, tenim dades empíriques que mostren que les dones directives i que les dones científiques flexionen molts més verbs en primera persona del plural, és a dir, amb la forma nosaltres. Nosaltres hem aconseguit, nosaltres hem proposat, nosaltres hem publicat. Això està malament? No, això és fantàstic, és molt empàtic, és encantador. Però hem de tenir plena consciència que tot sovint els homes en la mateixa situació no ho fan. I no necessàriament són uns tios arrogants i uns xulos, en absolut. Senzillament tenen molta més experiència i molta més tranquil·litat quan ells creuen que han aconseguit una cosa, dir-ho en termes de jo, no? De he aconseguit o aquesta ha estat la fórmula que finalment, bueno, que jo he desenvolupat, no? Aquest és senzillament un exemple per dir que no és tan fàcil desfer-se de tots uns patrons comunicatius que hem estat elaborant i transmetent al llarg dels segles en unes dècades. Una qüestió que també val la pena fixar-s'hi, que també tenim demostrada no només en el nostre país, sinó sobretot en els estudis que hi ha al món occidental, és que en els espais públics mixtes, on hi ha homes i dones, les dones prenen la paraula en moltes menys ocasions que els homes. I això, per exemple, ho podem veure, ho podeu veure vosaltres als debats televisius. A mi no m'agradaria que semblés que ara hem d'ensinistrar les dones no només a treballar bé, sinó a aprendre a parlar d'una altra manera. Jo crec que també seria de justícia que tots, homes i dones, ens n'adonéssim que els estils de vegades són diferents i que, per tant, una persona que no aixeca la mà, que no intervé immediatament, no vol dir que no en sàpiga, probablement en sàpiga molt, només que no, se sent obligada a expressar la seva imperícia.
les dones aconsegueixen un 55% dels títols universitaris i un 45% dels doctorats. En les carreres de ciències de la salut, la seva presència supera el 70%. En canvi, en les enginyeries encara pesen molt els estereotips masculins. Per què les noies no s'acaben de veure en el món científic i tecnològic? El projecte europeu Science Girls ho investiga. El projecte Science Girls és un projecte europeu, Erasmus+, en el que hi participen 8 països, entre ells Catalunya. De cada país, doncs, 10 noies de nivell de tercer d'ESO, quart d'ESO. L'objectiu és detectar el perquè les noies a l'adolescència, justament a aquesta edat, doncs no es veuen elles mateixes en el futur treballant com en el món científic i tecnològic. I moltes vegades doncs, ja escullen un altre camí i ja abandonen aquest tipus d'estudis. Elles aquí avui tenen un stand per poder comunicar als prop de 800 joves que passaran en 2 dies de tot Catalunya, explicar-los aquest projecte que estan fent. És per veure una mica la tensió superficial. Llavors ho fem tirant una mica de llet al plat. Llavors tirem algunes gotes de colorant. S'acaba la superfície per allò del greix de la llet. I en canvi, si tirem unes gotes d'alcohol, és com si la trenquéssim i es dispersen. Justament ara el que estem fent és anar recollint tot el que veiem, no? Els comportaments d'elles, amb quines coses se senten més còmodes, amb quines no. I hi haurà dues fases més. La fase final precisament també es farà aquí, a Berga. Hi haurà una trobada final de les 70 o 80 noies que vindran aquí durant una setmana. I d'aquí n'ha de sortir, aquest és l'objectiu final, una guia que ha de servir per altres instituts i per altres països, per tota Europa, on recollirem el que haurem vist en aquests 2 anys d'estudi, no? Realment, les noies, quins són aquests punts febles que tenen que fan que desestimin aquest camí. I aquí tenim carnalita i halita. Aquest és un mineral salat i aquest és picant, si el voleu, si algú el vol tastar. Penso que és un tema molt interessant, ja que la ciència està tot arreu, però mai m'havia plantejat estudiar una carrera de ciència. M'interessava, però no havia arribat a veure'n. Tampoc he vist exemples de noies en ciència. No n'estudiem masses, tot molt nois, també. Però ara cada vegada ho veig més. M'hi veig més, en aquest món. Els 14 a 15 anys són claus a l'hora de decidir quina professió i estudis es volen seguir. Assumpció Vila ha estat directora del Departament d'Arqueologia i Antropologia de la institució Milà i Fontanals. En l'actualitat és la presidenta de l'Associació de Dones Investigadores i Tecnòlogues a Catalunya. Ens hem citat al CosmoCaixa. Què és l'Associació de Dones Investigadores i Tecnòlogues a Catalunya? Doncs és una associació que és AMIT, és una associació estatal de dones que fem ciència i tecnologies. Aquí a Catalunya som unes 100 i pico sòcies que, vist el panorama de les dones a la ciència, que no és un panorama estrany ni específic ni fora del que passa a la resta de societat, vam pensar que calia incidir en que les conegués les dones que fem ciència, qui som, a quins llocs ocupem, per què n'hi ha menys, per què n'hi ha més, en segons quines branques. Sí, l'objectiu central és tenir més visibilitat en el conjunt de la societat. És una mica això, i sobretot en els problemes que hi ha també com a dones que fem ciència. És a dir, quins llocs ocupem, perquè ocupem sempre llocs bàsics però no de gestió importants, perquè hi ha molt poques directores, perquè hi ha el CSIC, per exemple, mai ha tingut una directora i, en canvi, bueno, sí, molts directors. Presidenta, no hi ha hagut mai cap presidenta en la història. No hi ha hagut mai cap presidenta al CSIC. Vull dir, llavors, això, doncs, quantes catedràtiques, quantes professores, quantes dones comencen les carreres científiques. I carreres científiques, a vegades, també distingim això
una mica antiquat, de lletres i ciències, o per comptes de ciència i ciència aplicada. Llavors, quantes dones n'hi ha i per què sembla que no sigui propi de dones fer segons quin tipus de ciència. Tot això, diguéssim, forma part del que volem des d'Àmbit, donar visibilitat, assenyalar els problemes, assenyalar per què hi ha una sèrie de lleis i recomanacions que no es compleixen, que potser iria millor a tots si es complissin, però, clar, la majoria de... són recomanacions, no tant lleis, no obligacions, ningú, no obligacions, no hi ha ningú que persegueixi veure si allò es compleix o no. Hi ha un fet evident, que és en les darreres dècades, el nombre de dones que s'han incorporat a les carreres científiques, a la universitat, ha augmentat moltíssim, i en canvi tenen molta menys visibilitat i ocupen molts menys càrrecs de responsabilitat. Sí. No? Per exemple, de les 50 universitats públiques que tenim a Espanya només hi ha 3 rectores. Per què passa això? Això seria un tema com un monogràfic, no? Perquè el tema és, ara modernament dirien, és molt complexa, el qual vol dir que té algunes respostes molt simples, però hi ha molts perquès, és a dir, les dones són moltes ja, són moltes a les universitats, amb molt bones notes, en general més altes que els nois, acabem les carreres molt bé i una part important, comencem la part, diguéssim, de recerca, que seria començar amb la tesi doctoral. En aquí comencen a haver els problemes, doncs, per edat, per parelles, perquè hi ha tot tipus de problema que en realitat pot ser a la ciència i en molts altres àmbits de la vida. Però arriba un moment que les dones se suposa que hem de decidir si volem tenir família, volem tenir fills o volem fer recerca, tenir una professió i tal. Aquesta disjuntiva que no es planteja als homes és el primer escull i el més fotut, diguéssim, perquè en general nosaltres no pensem que diguis no, les dones poden fer de tot i es poden conciliar. Nosaltres pensem que no sé per què això no passa en els homes i sí en les dones. Però és veritat que és un gran escull perquè la societat és com és, estem en societats patriarcals i el problema de les dones ha sigut sempre aquest, que se suposa que han de fer una sèrie de coses, han de fer perquè són dones, i l'altre és a més. I clar, si ho vols fer tot és molt complicat i ve tot el sistema social que et porta cap a que hagis de decidir. Vila recorda que hi ha normatives europees i lleis que no es compleixen. Beatriz Rebelles és una jove investigadora en gènere i comunicació. Ens hem trobat amb ella a la Facultat de Belles Arts de la Universitat de Barcelona. Soy investigadora feminista. Y eso significa luchar por la justicia social. Actualmente me encuentro trabajando en 2 grupos de investigación. Uno es Esbrina, que es el con el que estoy trabajando aquí para la Universidad de Barcelona, y el otro es el grupo de investigación Génera, que es en el que he estado trabajando durante los últimos 5 años, que lo que persigue es promover el talento científico y ver la pluralidad en esas carreras científicas, sobre todo. Y en ese sentido, evidentemente, cuando se habla de precarización, cuando se hablan de condiciones de trabajo, cuando se habla de inestabilidad laboral, las mujeres son siempre las más afectadas por este tipo de condiciones. Entonces, con el proyecto general, lo que pretendemos también es visibilizar cómo son los modelos científicos de hombres y mujeres, porque realmente no siguen unas mismas líneas, ni se siguen unas mismas pautas. Entonces ya tenemos claro el colectivo con el que queremos trabajar, ¿no? Eso sí. Sí. Soy de trabajar mucho con mi ordenador. Utilizo programas de software como son Atlas-T o Gephi, que son unos programas que permiten una codificación de los textos que utilizo para poder crear mapas conceptuales que me ayuden a ver cuáles son las palabras que más se utilizan en la comunicación o qué tipo de palabras son las que se ascriben a mujeres, qué tipo de palabras son las que se ascriben a hombres. También llevo a 2 alumnos de doctorado que están haciendo sus tesis doctorales, que son
Germán y José Luis, y tres alumnas de máster que están haciendo sus TFM, que son Esther, Andrea y Paula. Uno de los objetivos más importantes que tenemos es precisamente hacer hincapié en esto, ¿no? En la necesidad de reflexionar y acercarnos más críticamente a las estructuras de organización y a las culturas científicas que existen a día de hoy, ¿no? Les dones ocupen un 21% de la direcció de projectes de recerca al conjunt de l'Estat. Dues dades més. De les 50 universitats públiques, 3 tenen rectores. I des de 1901, només un 3% dels Premi Nobel de Ciència tenen protagonistes femenines. Quan Maite Paramio, avui catedràtica a la Universitat Autònoma de Barcelona, va explicar que volia estudiar veterinària, va viure els estereotips en primera persona. Durante muchos años cambiando las metodologías, pero siempre con el objetivo de mejorar la reproducción de los rumiantes. En este momento, y siguiendo cómo ha ido la evolución de la ciencia en reproducción, trabajo en concreto en producción in vitro de embriones, cuyo objetivo es que las hembras de alta selección genética puedan tener una descendencia fuera de los límites fisiológicos, aprovechando todos los pool de ovocitos que hay en los ovarios. Como esta es una tecnología que se utiliza mucho en reproducción asistida humana, los datos que nosotros sacamos en rumiantes, desde luego, se utilizan para mejorar las técnicas en humana. Pero hay tecnologías asociadas a los embriones que hay que tener más cuidado, ¿no? Todo el tema de los transgénicos, claro, para nosotros no es ningún problema hacer cabras transgénicas, pero no es fácil en humano, evidentemente. De embriones también salen todas las técnicas de las células madre, que va a ser la nueva medicina regenerativa que tiene mucho interés en humana. Hacer clónicos, claro, nosotros hacemos clónicos, pero porque podemos manipular embriones, ¿no? Pero hacer clónicos en humano parece que tenga menos viabilidad. Pero el fundamento biológico de los gametos de los embriones es muy parecido, ¿no? Estos temas de producción in vitro de embriones se llevan desarrollando durante casi 20 años en vacuno, que está muy desarrollado porque la importancia económica de la leche es enorme. En porcino, que también está muy desarrollado porque el porcino es un animal mundialmente muy productivo. Y mucho menos en pequeños rumiantes, que es lo que hago yo, porque hay pocas ovejas y cabras en los países que hacen investigación. La ventaja que tengo es la novedad de ser una especie que se trabaja menos que con las otras especies. ¿Cuál es nuestro objetivo en una especie que tiene menos importancia económica? Pues nuestro objetivo es que esta especie llegue a los límites de productividad que se ha llegado al vacuno de leche o al porcino. En el campo de la biología, y por biología hablo de biología veterinaria, medicina, farmacia, todo lo que es las ciencias de la vida, entre ellas las de la salud, el porcentaje de estudiantes que hay es mayoritario. Casi todos nuestros laboratorios de biología están llenos de mujeres y, como en el resto del comportamiento, igual que en el resto de las disciplinas, es que luego a nivel de las directoras de investigación es donde ha desaparecido, ¿no? Entonces, esto es un problemón. Lo primero, un problemón social, porque se ha formado mucha gente que luego no sigue en su carrera profesional. Es una injusticia porque muchísimas mujeres que han empezado una carrera brillante al final la han tenido que dejar y no llegan a culminar, que es el objetivo de todo ser humano, terminar su carrera profesional, ¿no? Y luego es un derroche de cerebros brillantes, ¿no?, que la humanidad y sobre todo la ciencia no se puede perder. Entonces, es tan
tal el problema de esa pérdida de talento, de talento de las mujeres, que es debido por lo que hay muchos programas europeos y hay muchos programas incluso estatales y de la Generalitat para intentar, como sea, que las mujeres continúen y sigan en la carrera científica para que puedan llegar a estos puestos de responsabilidad, ¿no? Si nosaltres, especialment en aquest país, no? Si girem el cap i mirem què és el que ha succeït al llarg dels darrers 25 anys, és obvi que hem millorat i molt. El que ara ens estem plantejant és si la velocitat del canvi és suficient. Fa poc, una gran experta europea en temes de ciència i dona deia que la velocitat a la qual les dones estem arribant al punt més alt de la piràmide és una velocitat de glaciar, vull dir que és una velocitat molt i molt baixa. Per tant, sembla que necessitem accions una mica més proactives per incentivar l'arribada de les dones, no només a la part baixa de la ciència, sinó també a la cimera dels projectes de la ciència. És molt de formació, d'educació, de conscienciació social i de vigilar tots els estereotips que ens van marcant durant la vida, des de la faldilleta i el vestit de princesa fins a la manera de vestir també condiciona segons com el que puguis fer, no? Lo que no te pueden hacer es competir en el libre mercado de la ciencia con los que no tienen todos estos pluses de trabajo. Es decir, no se puede decir, como todos somos iguales, todos competimos iguales, no, porque uno no ha tenido un hijo, otro no ha tenido que cuidar al otro, otro no ha tenido... Entonces, puesto que no somos iguales, hagamos discriminaciones positivas para apoyar a las mujeres que van a tener que tener, por naturaleza y porque es así, esta serie de cambios en su vida, ¿no? El 39% dels investigadors a l'estat espanyol són dones, uns punts per sobre de la mitjana europea. Això vol dir que les dones s'han incorporat massivament a la recerca malgrat un entorn que no facilita les carreres científiques. Els reptes són una major visibilitat i reconeixement social de les investigadores i tecnòlogues, que les joves tinguin referents en el món de la ciència, promoure l'accés de les dones als càrrecs de responsabilitat i aconseguir que la paritat no sigui l'ambició d'un gènere, sinó del conjunt de la societat. Si no ho fem, llancem per la borda molt i molt de talent. Amb la col·laboració de l'Obra Social La Caixa.